Hola, jo sóc Sno. Avui som 21 quasi del abril de 2025. Vaig mirar Daredevil, segona temporada. Primer, segon, tercer, quatre i cinquè. He mirat carretilla. Hòstia, no faré spoilers, però Bullseye m'agrada perquè té un punt, però no, m'agrada. I Daredevil també, també. Però és un transfons que pin... Callo, callo, callo. Després, demà surt l'últim capítol de Invincible. Tinc ganes. Tinc moltes ganes. I The Boys. És la última temporada. Ja diré. Adeu. El dijous... Sant Jordi. Adeu.